Com ja he dit, el col·loqui tindré una aproximadament mitja hora. Jo no tinc pressa, perquè a més a més... Per tant, marquem-nos mitja hora, però si no sé, la cosa viu. També dic que si qualsevol de vostès, per la raó que sigui, perquè ja els tens, en qualsevol moment es vol llevar i marxar, no ho considerem cap tipus de descortesia, sinó simplement l'exercici de la llibertat de venir i l'exercici de la llibertat d'anar-se quan vulgui, no esperin. Dit això, obrint el lloc, el torn d'intervencions. Havia aquí una... La primera paraula demanada estava allà d'abans, per tant, li donem un momentet que portaran un micro. Tenim micro? No, que em dóna molta vergonya. Ja crido i sense micro. En relació... No, que em dóna vergonya. En relació al tema de la violència masclista contra les dones grans, urgent i el seu nom, que és aquest. No només... No, ja crido. No només maltractaments. Jo soc treballadora social de primària. Dir-vos o dir-te que jo almenys a la meva experiència... Dir-te que en la meva experiència pràctica el que jo he fet és el mateix protocol que qualsevol altra dona. I es va aconseguir demanar l'ordre de protecció i que el maltractador, en aquest cas el fill, marxés del domicili. És el que almenys jo com professional faig. A part, també tinc coneixements perquè estic en el circuit de violència de l'Eixample. En relació al tema del maltractament econòmic de la gent gran, dir-vos que els casos que es coneixen jo crec que són una punteta, perquè totes aquelles persones que potser estan ben cognitivament però tenen una dependència emocional vers la seva cuidadora, això no surt. Com a treballadora social, jo a les persones que cognitivament no estan bé, que després hi ha una incapacitació, també les informo. Al seu nivell, intento. Abans, crec que ho has comentat tu, has dit que ningú s'ocupava d'una persona que estava en el procés d'incapacitació. Doncs jo a sobre la meva taula tinc uns quants casos, porten mesos en el procés, i la que va a veure la persona que està en la residència a casa seva soc jo, la treballadora social. No és per dir-lo, però a vegades els professionals de primària tenim aquella sensació de tot és primària. Vaya usted a l'assistente social. Què més? En relació al tema família, jo parlaria ara de la família. A vegades nosaltres orientem a les famílies perquè no intenteu anar al jutjat de família a comunicar la situació, demanar una tutela. La família no s'implica. No parlo de barris amb més problemàtica econòmica, parlo de l'eixample de Barcelona, on treballo i on he treballat durant temps. És a dir, que parlo d'aquelles persones que tenen, dintre el que cap, potser unes millors condicions que el barri, que altres barris. I després un tema que jo m'agradaria, no sé si visualitzar o explicar, són aquelles persones grans que a través de la seva pensió estan mantenint a la persona, el fill que s'ha quedat o filla a l'atur, que s'ha quedat sense casa, que ha tornat tant als pares o a la mare, sobretot a la mare, i potser amb nets també. I amb una pensió i amb els recursos poquets que es poden activar des de serveis socials, estan, jo no sé com dir-lo, això sense parlar de dependència, perquè ja seria un altre debat. Vol intervenir? Avui està entrant en la pobresa molta gent gran que tenia estalvis i que vivia bé. I a darrere del que diu vostè, està esgotant els estalvis i ja no recuperarà els estalvis mai més. I per tant, si ara amb una pensió modesta, complementada als estalvis, tenia un bon estar, ara es quedarà amb la pensió modesta, entrarà a la pobresa, el que no tenia previst. És a dir, aquest sistema, la crisi ens ha portat d'alguna manera a portar-nos a una vida de jubilació que no és la que havíem previst i projectat durant la nostra vida activa. La veiem d'una manera i està resultant d'una altra.
Val. Sí, en primer lloc, felicitar-te pel que fas. I has fet una cosa que moltes poques vegades es fa, que és demanar una ordre de protecció de víctimes. Hi ha moltes vegades es pensa que l'ordre de protecció de víctimes és només per la violència masclista. I l'ordre de protecció de víctima abarca a les persones grans, siguin homes, siguin dones. Però segurament, moltes vegades mediatitzats per mitjans de comunicació, sempre assimilem la violència domèstica només a la que rep la dona. I l'article del Codi Penal parla dels ascendents, parla de les persones grans i les persones sometes a tutela, curatela, guarda de fet, etc. Per tant, el que s'ha de fer és difondre, dir, escolta, tenim un recurs des de l'any 2007 o 2008, em sembla, que és l'ordre de protecció de víctimes, que l'hem d'utilitzar. Però jo el que plantejo a continuació és, deies, jo he fet el seguiment a residència. És la tasca del treballador social fer el seguiment a residència mentre el procediment dura 18 mesos? Aquí vaig. Aquí vaig. Perquè sou un calés desastre. Clar. No, no, si jo ho sé, si jo cada mes faig formació per treballador social, ja és el problema que teniu. Una cosa és tenir vocació, però després... Clar. No, jo no hi parlo res de funcionaris, vull dir, no. Però el que em refereixo és, per la teva sensibilitat, et preocupa de fer el seguiment. El problema és, si en lloc de ser tu, com et diguis, és el company o companya al costat, que potser no és tan sensible a aquesta problemàtica, on es fa el seguiment. I el problema és que no tenim determinat, ni per lleis ni per protocols, què ha de fer aquest seguiment. Perquè entenc que no és normal que tu tinguis que anar a la residència a mirar què li passa al senyor Josep. No hauria de ser així, perquè ja teniu feina, no, ja ho sé, ja teniu feina per tot arreu. Clar, per tant, és evident que algú feia amb el sistema. I després, un altre tema que referent al que hi ha d'abans. Si no tenim llei de dependència, no podem accedir a un recurs públic, què feu amb aquella persona gran que està en situació de risc? Quin altre recurs hi ha, d'habitatge o no? Tramitat en el cas de maltractament o violència, sinó per un altre tema de desnonament, però també es podria contemplar Ajuntament de Barcelona, que és on treballo jo. Hi ha els pisos d'emergència que passen per una taula, bueno, és tot un procediment, però sí que es podria parlar d'això com recurs, depenent de l'estudi del cas i de la valoració. Tu ets treballadora social? Jo sí. Coneixes la cartera de serveis socials? Sí, sí, sí. I la cartera del 2010? Sí, sí. Que tens raó, que no que hi ha diu, recursos... Hi ha un recurs que es diu acolliment, sí, de persones grans. A on es fan aquest acolliment i quina dotació pressupostària té? Això sí que no ho sé. Zero. No hi ha cap lloc que es faci acolliment, no hi ha cap dotació pressupostària. Una llei del 2000, de l'any 2000, reconeguda a la llei de serveis socials catalana el 2007 i posat a la cartera de serveis socials del 2010. Recurs zero, absolutament zero. Perquè, a més, una cosa que has fet molt bé és l'ordre de protecció de víctima perquè el fill surti del domicili. Però tots sabem que segurament amb un 95% de possibilitats el fill tornarà a entrar al domicili amb el consentiment de la mare o del pare perquè és el meu fill, no el deixaré al carrer. Per què passa això? Pues perquè no tenim el recurs. Segurament si tinguéssim el recurs adient no ens passaria això. I de les coses que has dit, també l'últim, el fet aquest, no?, que la persona gran s'està convertint en el mantenidor del conjunt familiar. Vull dir, per la desgràcia de la crisi, per tot el que hi ha, però també el que estem veient, de que, i els que sigueu treballadors socials en corregiu si no és així, estem veient a persones grans que la treuen de la residència i la porten al domicili perquè tot l'entorn familiar visqui de la pensió de jubilació de la persona gran i de la prestació que pagui la llei de la dependència. No és decisió de la persona gran, és decisió de l'entorn de la persona gran. I això ho estem vivint cada dia. Cada dia, amb la qual veiem que novament el dret de la persona gran queda absolutament vulnerat. Perquè a més, si estigués a casa ben tractat, perfecte, però és que a més acaba l'habitació del fondo, que és la que no té finestra o que té una espècie de trampilla i ningú li parla en tot el dia. És a dir, és el que porta els diners i és el que queda més marginat
de tots. I encara li diuen, i gràcies que et tenim a casa. Encara li diuen això, o sigui, a sobre tragar. I ja el que en rebenta més és que vingui el ministre de Torn i digui fa un any i mig, que tingui, jo no sé si el valor o l'enajenació mental transitòria, de dir, estem detectant que les famílies tenen més sentiment cap a les seves persones grans perquè s'estan traient de la residència i portar-los a casa seva. Escolti, o vostè està alienat, o vostè consumeix alguna cosa, perquè no pot ser que m'estigui dient que s'ho estan emportant. Quan tots els professionals de primària, de serveis socials i de salut estan detectant perfectament de què és per la dependència econòmica. I que jo entenc les situacions de manca de disponibilitat econòmica, perquè és un drama, la gent que s'ha quedat sense atur, la gent que es queda sense casa, tot el que estem vivint, que tots coneixem, no? Però vull dir que és una realitat aquí, no? Vull dir que novament és un nou atac al dret de la persona. Més intervencions? Hola, jo també sóc treballadora social, però treballo com a referent de centres residencials al Baix Llobregat. I parlant del maltractament econòmic que parlàveu abans, que fan els fills i tal, jo també voldria parlar d'un maltractament econòmic que fa l'administració a l'hora d'ingressar l'avi a una residència amb el copagament, perquè li deixen a l'avi un 20% de l'IRSC, que són 132 euros al mes. I amb aquests 132 es té que pagar el sabó, la roba, el dentista, l'oculista i ara els medicaments. Els juristes o tot això, si us plau, feu que canvi aquesta ordre de copagament. Antigament, quan hi havia l'altre sistema que teníem aquí a Catalunya, se'ls hi deixava les pagues dobles per aquestes coses. Ara es comptabilitza tot i és una altra manera d'espoliar a l'avi amb pocs recursos. Arrel del que s'ha dit, tres reflexions. Quan jo sento a un ministre dir que estoy muy satisfecho porque en estos momentos de crisis el soporte familiar está aguantando la cohesión social, el que jo sento no és això. Ahorre usted sus pensiones y sus ahorros y yo me quito el problema de encima. Això és el que estic sentint jo. Y es su obligación cubrirlo y no con mis ahorros atender lo que usted debería de hacer. Segon, les paraules. Un dia, amb una intervenció així, jo estava baix, la persona anava parlant de los abuelos i de los abuelos i tal i qual, i de los ancianos i de los ancianos. I jo, a l'hora d'això, vaig dir, mire, me pongo de pie y me mira, yo tengo 78 años, ¿me ve usted a mí como un anciano? Y además le diré otra cosa, desgraciadamente no tengo abuelos, así que ni me llame anciano ni me llame abuelo, llámeme otra cosa. I després els mitjans de comunicació, efectivament, com diuen sempre, quan parlen de... Fixeu-se que quan parlen de gent gran, sempre surt o una residència, o una cadira de rodes, o un parque jugant a les cartes o al... No surt el voluntariat. No surt l'activitat normal, no surt, no ho han metabolitzat, és una pèrdua de temps. Fa poc temps vaig tenir una anècdota personal, em telefona, i ho diré, de la COPE de Madrid, una noia que em diu, mire senyor Cugat, querría hablarle a usted para que hiciera unas declaraciones sobre los abuelitos, para la atención que queremos darle a los abuelitos. Digo, mire señorita, cuando vuelva usted a cambiar el lenguaje me llama, i vaig penjar el telèfon. I després una anècdota curiosa d'una cosa que has dit de les lleis. Deien, si no m'equivoco, Benjamin Disraeli, vizconde de Barkonsfield i primer ministre d'Inglaterra, crec que ho deia ell, que todos los pueblos nunca serán libres hasta que todos sus leyes no quepan en un librillo de papel de fumar. Tres intervencions? Sí. Sí, això que comentaves del que estan retenint, clar, el fet és que això té una empara legal, està permès legalment, així com per exemple la prestació vinculada s'ha tret sense cap mena d'emparament legal, la part que paga la persona gran per l'assistència sí que té un reconeixement legal. El que hauríem de fer és intentar modificar-ho i justificar i dir, escolti,
No hi ha, però clar, com hi ha potestat legislativa amb aquests àmbits, aquí cada comunitat aplica el que vulgui. Sí, sí, estic completament d'acord. Quan havia les ARs això no passava perquè es curava el 80% i a més, a part del 20%, tenia les dues pagues dobles. Avui en dia està com així i de fet la tendència, i no només aquí sinó a nivell d'Europa, és que cada cop la persona ha de portar més. El senyor Cugat deia preocupin-se de les pensions, preocupin-se de les pensions i preocupin-se de l'autoassistència, perquè totes les polítiques assistencials van, escolti, si vostè té la sort de tenir un pis que després de 40 anys d'hipotecat ja l'ha pagat als 70 anys, ara amb aquest pis vostè reverteixi'l per la seva pròpia assistència. Tot el tema aquest del concepte que tenim de les herències pels fills i tot això, la nostra generació, tot això s'ha acabat. És a dir, estàs 40 anys pagant un pis perquè els altres 40 que et quedin de vida, o 30 o menys, vagis pagant tots els serveis essencials que portis. Perquè en realitat és insostenible que l'administració pugui. Una cosa és que demanem responsabilitats a l'administració, però que no té sentit, com hem vist moltes vegades, persones que tenen 3 pisos i que tenen un patrimoni amb diner líquid al banc, si li doni una llei de dependència. Això no té cap sentit, que només aporti el 95% de la seva pensió. No, escolti, si vostè té 3 pisos, s'ho ha de quedar després un nebot que no es preocupa ni de vostè, o encara que es preocupi que el vingui a vendre, s'ha de quedar el pis i l'administració humi tot això, no hi és. O sigui que hem d'anar pensant, amb això tampoc vull que sortim tots deprimits, que tenim un futur negre, però que realment hem de preveure com curem aquesta assistència, perquè si aquí anem endarrere, no volem saber d'aquí 30 anys com anirem. Sí, però aquesta dignitat... Que no estiguem sords, muts i secs. Però aquesta petició, qui la farà? Quantes vegades ha vist algú manifestacions al carrer, cíviques, per reclamar aquests drets de les persones grans? No, hem vist per animals, per molts col·lectius, pel que sigui, però no veurem per reivindicar l'assistència d'aquestes persones. No ho veurem, segur que no ho veiem. La pròpia persona gran que s'ha de ficar en un pleit, és que no arribarà, perquè el pleit li durarà 3-4 anys i es morirà entremig. Es morirà entremig. Jo he portat assumptes de persones que han estafat i s'han mort pel mig del camí. Perquè, clar, com la justícia té el seu pas, doncs no li donem una solució. I aquesta persona, com la reclamació només pot ser personal, no es pot fer a nivell col·lectiu, sinó que ho ha de fer ell mateix, ens trobarem en aquesta situació. Aquestes persones, perquè són moltes les que ingressen, perquè les prestacions vinculades estan renunciant perquè econòmicament els hi surt millor la prestació vinculada que entrar en una plaça pública. Vull dir que també estic a mirar una miqueta tot. Alguna intervenció més? Sí, aquí a primera fila. Sí, bona tarda. Espera un momentet. És que m'he... Molt bé. Bona tarda. Sí? Soc Magda Bes, jutgessa de Pau. Per tant, no tinc jurisdicció sobre el tema dels maltractaments. Però com que exerceixo com a jutgessa en un poble, què passa amb els maltractaments? Ens els venen explicant, me'ls venen a explicar. I la meva tasca doncs, és escoltar i readreçar-los allà on toqui. M'ha semblat entendre que el senyor Cugat ha dit lo de la denúncia anònima. Això és molt important el que acaba de dir i és una gestió molt ben feta si és que això es pot funcionar així, perquè la majoria de vegades ens trobem doncs, que no volen denunciar perquè són els fills, els joves, els nets... I això és molt punyent perquè realment la persona no solventa el problema i es van morint de pena i de tot el que va passant dintre del seu entorn familiar. Això per un cantó. L'altra història és el tema de mitjans de comunicació que també ha comentat. Fa anys que estem parlant del mateix tema, el senyor Cuní
va fer aquí unes jornades de justícia i comunicació i se'n parla molt de que ens menyspreen molt a les persones grans en els mitjans, però ningú posa solució amb això. Continuem estant parlant de les mateixes coses, igual que continuem estant parlant de les mateixes ponències o demandes que fem en els congressos, aquest que ara estem preparant. Per tant, alguna cosa falla, eh? Per què? Parlem, però solucions no en veiem. Les companyes que reclamen, jo col·laboro molt amb les assistents socials del poble, perquè és la manera de canalitzar a través d'elles, però els hi carreguem una feina molt poc reconeguda i que realment jo, si estigués en lloc d'elles, jo escolto, però no puc buscar, no puc fer res més que escoltar i intentar apaivagar una mica la situació. Però, senyors, entre tots, crec que ens limitem a parlar, però no a solucionar. Per tant, felicito a la FATEC, perquè amb aquestes gestions de tenir un espai on pugui fer-se una denúncia anònima, vol dir que tenim una manera de, com a mínim, poder ajudar una mica més. O sigui que gràcies. Bona tarda. Bé, en primer lloc, doncs, felicitar-vos per la iniciativa. Com dieu, malauradament és una temàtica que encara no hi ha gaire sensibilitat per parlar de la situació de la gent gran, dels valors que poden aportar a la societat i de totes les situacions problemàtiques que pateixen. M'ha encantat la ponència del senyor Cugat i també el senyor Muñoz. Em presento, soc Miquel, porto poc més de 33 anys a la policia. Ja des de bon principi em deien l'advocat de pobres, no perquè sigués llicenciat en dret, sinó perquè defenia causes perdudes. I me recordo que quan fa més de 30 anys començant a defensar el tema de la violència de gènere i mirar d'anar als jutjats a veure si podien aplicar l'article 13 de la llei d'enjudiciament criminal de les mesures cautelars, perquè abans no hi havia la normativa que donava protecció a la dona, doncs havies de tenir unes lluites abismals. Inclús fa poc més de 20 anys, quan em van convidar a una conferència a la Diputació, em va cridar l'atenció, com si no hi hagués més homes, que sí que els hi havia, que de l'auditori, que eren més de 300 persones, era l'únic home que hi havia allà. Ara ens trobem en una situació encara pitjor amb el que fa a la gent gran. No hi ha sensibilització en la societat. Ho diem per activa i per passiva. Quan amb els professionals, que hi ha excel·lents professionals a les diferents administracions i que miren de cercar solucions i que no li donen suport des de l'administració, doncs és un fet que s'ha de sensibilitzar i hem de lluitar entre tots. Estic molt d'acord amb el que deien els ponents, però amb una cosa sí que no està del tot d'acord amb el senyor Muñoz, que la gent gran està acostumada a donar, però no està acostumada a demanar. I és molt difícil de sensibilitzar ara. No hem d'esperar tampoc als nostres fills, que sí que tenen tots els drets del món i els demanaran després, perquè potser després ja arribarem massa tard. Ara ja fa temps que estem promovent, o estic intentant a l'administració que estic, de fer protocols de bon tracte per la gent gran, de violència de gènere. El que en diuen des de fa anys és que bé, com que no existeix, no hi ha problemàtica, millor no treure-la perquè o si no crearia un problema. I tampoc es queixen. Llavors, que millor que no es parli del tema. Per aquesta situació, doncs, hem organitzat un projecte solidari, que no l'explicaré aquí, no és la temàtica, i que l'objectiu principal és que no intervingui directament cap administració, sinó només entitats neutres i imparcials, per mirar de fer públic de que intervinguin totes les administracions, com que quan he anat tant a conselleries com a federacions de municipis, doncs alguns llocs molt importants em diuen sí, si nosaltres fem molt, li fem un dinar cada any a la gent gran. Sí, doncs està molt bé que facin el dinar. Doncs allà no direm, no els deixarem verds per dir, home, podíem fer bastant més, no? Perquè hi ha gent que poden aportar molt a la societat encara que estiguin jubilats, gent que, igual que la FATEC, doncs té molts voluntaris, la Creu Roja té 19.000 voluntaris, Amics de la Gent Gran, que és una de les altres associacions que també es dedica molt a la gent gran, doncs fa una tasca encomiable, però potser la culpa és de tota la nostra societat de no pressionar els responsables polítics perquè vegin un tema prioritari i perquè és un tema que ens estem oblidant de la dignitat i dels valors de la gent gran. Sí, jo. Ah,
Ah, jo? Sí. Bona tarda, em dic Maite i sóc funcionària d'Administració de Justícia i amb un jutjat penal de Barcelona, i el problema de la violència de gènere és increïble perquè tot s'acaba que tothom retira la denúncia. O sigui, és un problema educacional, no vull ser políticament incorrecte, però quasi tots són persones sud-americanes que els caps de setmana agafen unes turques increïbles i les peguen, perquè és normal que les peguen, o ja entra dentro de la cultura, i després nadie quiere declarar contra el marido. Violència a l'esquerra de l'Eixample fa res, fa dos dies, dos germans contra els pares els van deixar la porteria, viuen allà, però, senyors, a l'hora de la veritat, ningú ha declarat, absolutòria, perquè no declaren, perquè és el problema que diem. I els pares, ordre d'allunament, s'ha posat en marxa tot un mecanisme. Jo crec que és una cosa, això que deia el senyor Cugat, una cosa educacional. Jo no veig una persona gran i primer li parlo de vostè. I després jo no li dic avi, perquè no és el meu avi. Com la meva filla té 15 anys i parla de la seva amiga, tia, hola, escolta, tia. Però jo li dic, això no es fa. Tu a la teva amiga li has de dir Laura i Irene o que sigui, però no tia, perquè no és la teva tia. Però de la mateixa manera, la persona gran, si no és la meva àvia, jo no li diria, abuela, levántese. No, senyor, és una falta de respeto com una casa. Això per començar l'educació. La meva filla, que té 15 anys i va a una escola, el dia de Sant Jordi ha d'anar a un casal d'avis. Quin rotllo, mama, quin rotllo, bueno, quin rotllo. No, i què et penses? Doncs jo també aniré a un casal, potser, i jo també seré gran. Hòstia, però aquí amb els iaios. Dic, no, els iaios no. Ah, és que tenim una educació que, perdoneu, i l'administració té que solucionar coses, però potser que solucionem primer els nostres valors, i la nostra educació a la família, perquè ja està bé, I la justícia pot arribar on arriba, però com deies tu, la justícia no pot resoldre problemes que no coneix, perquè un jutge no pot resoldre tota una sèrie de coses, perquè no es pot desplaçar a casa d'aquella persona a resolucionar el problema. Com ho sabràs, la justícia, hi ha un senyor que està patint maltractaments? Ara és evident que per les denúncies a vegades penses pobres persones com els avis aquests de l'Eixample, els fills vivint a la porteria, que aquests senyors van vindre de fora de Barcelona i es van fer porters, van poder guanyar uns quants calarets, van recollir, es van comprar la seva vivenda a la mateixa finca, i llavors a la porteria la van adaptar als fills. I els fills es droguen, foten els diners als avis, als pares i alé. Pues, doncs, potser educació. Jo a la meva filla li he dit, no, res de iaios. Tu vas a veure unes persones grans, que pot ser el teu pare o la teva àvia. Però res, mà, sisplau. Jo sovint parlo davant de joventut i molt sovint els dic el següent. Mireu-me bé, què esteu veient? Mireu-me la cara. El cabell blanc, les galtes que em pengen, la papada, les taques a les mans. Sabeu què esteu veient? Doncs la vostra foto d'aquí 50 anys. Tenia una veu allà al final. Bona tarda. No sé si estic en el lloc que correspon, perquè no sóc jutge, sóc psicòleg, professora de la Universitat Autònoma, em dic Maria Jesús, i m'he dedicat a l'educació. I primer pensava, demano la paraula, no la demano, però ara, a més, aquesta persona m'ha acabat d'afavorir, a part la presentació que han fet, que els hi agraeixo moltíssim, els dos punts de vista i tota la informació. La meva idea estava bastant també en aquesta línia de l'educació i dels estereotips que envolten a la societat, els estereotips que compartim tots plegats, de la discriminació per raons d'edat. M'he trobat amb periodistes que em venen a fer una entrevista per saber les dificultats de la gent gran amb la tecnologia, per exemple. Jo els demano què vol dir una persona gran per vosaltres, 60, 60 i un parell, 62, i els vaig dir, perdoneu, en tinc 68, per tant ja no us serveixo. Diu, ai, Déu, no ho sembles. I els vaig dir, mireu, aquesta frase m'està cansant. Quina imatge he de tenir, la de les àvies, la castanyera de l'any 50 amb el mocadoret negre al davant,
Voleu que fa... És a dir, estem absolutament molt atrapats en, en aquestes imatges. Una certa gent gran, diguem-ne d'una certa edat, en quan parles d'adolescència i joventut són els destralers del món i ho tiren tot per terra, igual com deia el Sòcrates fa 2.000 anys, que amb la joventut i amb l'adolescència s'enfonsaria el món, i tots plegats jo penso que tenim unes barreres simbòliques molt importants. Llavors m'ha agradat venir aquí, he vingut a escoltar, i perdonin ara si parlo una mica, però és que voldria també participar o afavorir o ser-hi, o no sé quina seria, diguem-ne, la imatge, que no ens montin la vida a partir de que ara que et jubilaràs faràs el que voldràs, podràs descansar, dedica't a la canalla i així doncs no emprenyaràs, en fi, tota aquesta sèrie d'estereotips, i que a més, com que encara hi ha la Universitat de la Gent Gran, hem fet les guarderies per la gent gran, d'aquelles persones que no volen anar als casals perquè tenen una professió liberal o perquè tenen més formació, i es busquen una miqueta un context protegit, i en una d'aquestes universitats de la gent gran em van dir fins i tot el professorat és jubilat. Diu, no vegis el contents que estan. Diu, com és clar, llavors ja l'homogeneïtat està assegurada. A l'autònoma hem fet portes obertes i et pots matricular qualsevol assignatura barrejada amb els estudiants que els hi toca cursar l'edat. Però voldria saber si aquí també es fan estudis multigeneracionals, és a dir, que no haguem d'anar amb la gent gran o que quedem, diguem-ne, separats així per generacions. Aquesta era, i sobretot potenciar l'educació. Jo diria que aquest problema que vostè menciona de les persones d'edat anirà desapareixent. Quan vostès, els joves d'ara de 30, 20, 25 anys, seran grans, el nivell cultural que portaran, la forma de vida que han tingut, etc., etc., farà que aquesta imatge de la dona mocador haurà desaparegut definitivament, i per tant no hi haurà aquesta, tan diferent, tan, aquesta imatge esbiaixada, diríem. Jo suposo que en el futur això anirà desapareixent amb normalitat. Sí, sí que hi ha alguns estudis, s'han fet alguns treballs a nivell intergeneracional i tots coincideixen en el mateix. Els sorpresos que es queden als joves de quan coneixen a la persona gran. És a dir, no ho pensava pas que una persona gran pogués aportar-me, pogués fer, pogués no sé què. Ostres, hi havia el que deia vostè molt bé, un estereotip, i a partir d'aquí pues, els vells són, les persones grans són, pim, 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 i ja està, no? Però després de tot aquest treball de mesclar les edats s'aconsegueix, sí, poder, hem de treballar amb aquests projectes igual que es fa a moltes bandes, i tots els que jo conec han resultat positiu. Si em permeteu que intervinga, encara que no soc ponent, dues coses només. Una, el psicòleg sí que tinguin a veure alguna cosa, com a mínim vostè i jo, que som aquí. Segona qüestió, i disculpeu que acaba de dir la professora que ha intervingut parlant de la gent gran, però es podia dir en general, una qüestió des de la qual jo penso que des de fa molts anys anem d'una forma molt equivocada. I en part els psicòlegs, en tenim, no només els psicòlegs, però en tenim també una bona part de culpa. Determinada psicologia nord-americana i anglosaxona ha enfatitzat d'una forma bestial, si em permeten l'expressió, la tensió classificadora. Per crear grups d'iguals que s'incomuniquen totalment amb altres. I tenim, per tant, des d'un punt de vista d'estudis, des d'un punt de vista de pel·lícules, des d'un punt de vista de cançons, des d'un punt de vista d'oci, des d'un punt de vista de llocs, per joves d'aquesta edat, per joves d'aquella altra, per dones, per singles, per gais, per grans, i per tant fent grups totalment tancats, que no es comunicaran entre ells, i per tant perden dues coses. Una és el coneixement, però una altra qüestió que és molt important és la vinculació. Vinculació des d'un punt de vista emocional i des d'un punt de vista actitudinal. Per tant, aquí, al nostre nivell, hem de començar a trencar barreres. I per tant, fent coses, com s'ha dit, que no vagin adreçades només a un col·lectiu, perquè han d'interessar tots els col·lectius, i per tant, participo plenament d'això que vostè ha dit, i disculpin que jo també intervingui en el diàleg. Tenim temps per dues intervencions més, tenim aquí una primera i allà una altra després.
i donaríem per acabar les intervencions, si les sembla bé. Soc Enrique Pedro, de la directiva de FATEC. La pregunta és al senyor Muñoz. L'escàndol de les preferents és una vergonya pel país a nivell estatal. Més de 200.000 persones, la majoria gent gran, estan afectades. Ahí hi ha una paraula clau que no es gasta, que els juristes que estan en aquesta taula, quan en aquesta taula, aquest saló sabran, dolo, ha hagut un abús de confiança, dolo pur i dur. Nosaltres estem desviant els casos que ens han arribat i diem, doncs miri, posa't en contacte en aquesta agrupació que s'ha format en Saragossa i que n'hi ha més o menys. Però des del vostre comitè, quina és la suggerència que es feu a nosaltres pels casos que ens arriben? Què podem dir-los? Aviam, soc Miquel Puiggalí, soc vicepresident de la Comissió de Drets de la Gent Gran, però a més tinc un càrrec institucional que soc el responsable del torn d'ofici i assistència jurídica gratuïta de Catalunya. Aquest tema ens ha preocupat moltíssim des de les corporacions col·legials. El president actual del Consell de l'Advocacia, que és l'Aldegà de Terrassa, ha sigut un dels promotors de les oficines d'intermediació hipotecària, perquè vista la realitat que hi ha hagut i la problemàtica ens hem mogut, i en relació al tema de preferents, hem arribat a un acord amb la Conselleria, amb el Departament de Justícia, en què donem, com que va haver un moment que hi havia les referències d'anar a procediments arbitrals, el procediment arbitral és un procediment en el qual no necessita l'intervenció preceptiva d'advocat. Però, és clar, hem de ser molt conscients que els ciutadans amb això no estan preparats per presentar, encara que siguin uns simples formularis, però han de saber l'abast que vol dir representar anar a un arbitratge. Pensin que anar a un arbitratge exclou després la possibilitat d'anar a una via judicial, perquè o vas a arbitratge o vas a procediment judicial. Per tant, aquí sí que hem arribat a un acord i hem donat assessorament, sobretot hi ha hagut el sector de Mataró, que va haver un punt important, i des del punt de vista del col·legi sí que hem donat suport. Però més que això no hem pogut fer. Llavors, esclar, qui tingui dret a assistència jurídica gratuïta pot gaudir d'aquest servei i hem fet moltes designes per temes d'aquest tipus. No? Qui no té justícia gratuïta, amb aquests, clar, ha hagut d'anar al sector privat o derivar-los a altres llocs. No? Però més que això no hem pogut fer. Però sí que hem donat servei des de la part dels col·legis. La pregunta anava perquè hi ha hagut masses casos en què no accepta l'entitat de crèdit l'arbitratge. I clar, la gent diu, i ara què faig? A mi m'han arribat dues preguntes, i ara què faig? És el que jo us he recomanat. No, és que només queda la via judicial. Està clar. L'arbitratge, o bé imposat prèviament, perquè hi ha hagut un acord entre les parts, dient que en un contracte, que en cas que tinguem alguna diferència, ens anirem a l'arbitratge. Aquí en aquest cas no era així, perquè el clausulat i de les preferents aquestes, moltes del 99, 2000, 2003, amb aquella lletra tan petita, perquè és que és així, entre altres coses, que la gent va dir, signi aquí, que això no passa res, un bon producte, i vostè podrà recuperar el diner quan vulgui. La gent ho va anar fent pensant-se que era una imposició a termini i prou més, és que era així. En aquest clausulat no preveia les clàusules d'arbitratge. Llavors, quan no és així, s'han de sotmetre expressament. Però vol dir que voluntàriament les dues parts. Si una de les dues parts, que a més, jo sincerament, com a advocat, crec que han jugat un avantatge, perquè miri, porti-ho, m'ho miro, i han acceptat aquells casos que realment potser eren molt flagrants, i dic, escolti, així ens estalviem unes costes processals, és que és així, i això jugant desavantatge, i aquells que no, o aquells que eren superiors a 40.000 euros, doncs miri, ja no els admetem, amb aquesta gent només els hi queda la via judicial. Amb els problemes que això representa, perquè per començar el primer bon dia és pagar una taxa. És pagar una taxa d'entrada. I el risc que jo com a advocat... No, i el problema que és, bueno, escolti, i si hipotèticament perdem? Perquè és que això hem de valorar moltíssim. És clar, quan fas les quantificacions de les costes processals, doncs és molt... Però jo crec que estem en una època, i a més jo crec que els jutges aquí han pres una posició important... S'han pres moltes decisions judicials molt importants i fent el jutge la feina que havien de fer, escolti, donar, posar ordre i adequar una realitat del que està donant.
tenint en compte que l'administració central, l'administració pública, no ha donat la solució, perquè el de la creació del FROP i altres no ha servit per això, sinó tot el contrari. La sensació és que realment s'han quedat els diners i no els hi ha passat res. Llavors només queda la via judicial i jo encoratjo, vull que es miri bé, i jo realment, jo ara n'estic portant i tirem endavant, perquè és que si no, és que si, i a més és que demanem justícia material, és que simplement, escolti, i a més cada vegada hi ha més resolucions i més sentències que estan donant la raó, però és que a més de calaix. Tot això ha vingut per el que jo deia abans de la paraula dolor, perquè la fiscalia s'ha cobert de glòria, perquè el senyor Torres Dulce, fiscal general de l'Estat, va dir que analitzarien caso por caso. No han fet absolutament res. Però sí que Fiscalia, perdoni, però ha sigut gràcies a Fiscalia, també en part, que van començar per un altre, però el senyor Blesa i tot també ha demanat, i el demanar diligències del tema de les preferents a l'antiga Caixa Madrid ha sigut per Fiscalia. Molt bé. Al final queda una intervenció. Soc Ferran Espinós, soc advocat i mediador. Estic totalment d'acord amb el que ha dit el senyor Muñoz sobre l'edatisme o gerontofòbia. Jo, inclús que tinc, no he arribat encara als 67 anys, m'adono quan arribo a segons a on. No que sigui mal rebut, però sí que veus unes mirades que et fan pensar que potser algú pensa que estàs fora de lloc. I això, ho dic com a anècdota personal, però evidentment és general. Penseu que hi ha més d'un 30%, no sé quina enquesta es va fer, més d'un 30% de les famílies pensaven que la gent gran era un destorb. Hi ha una altra cosa que també s'ha comentat, és la incapacitació, jo li dic incapacitació familiar de la persona que no està incapacitada i que podria decidir per si mateixa sobre la seva vida. I cada vegada més les famílies, els fills estan intervenint i estan d'alguna forma donant lloc a aquesta incapacitació familiar. Què és el que passa? Aquí s'ha dit de que, clar, no van al jutjat, la gent gran no va al jutjat per una sèrie de raons, perquè es pot morir abans, perquè costa diners, etc etc. Però no solament això, és perquè no es poden enfrontar els fills. I no es poden enfrontar els fills perquè possiblement els fills siguin les relacions més importants que tenen. Possiblement no tinguin recursos i d'alguna forma tinguin que demanar o tinguin una ajuda dels fills. Què és el que passa amb això? Que es cronifica el conflicte i es cronifica també la frustració de la persona gran. També s'ha dit que no estan... aquí s'ha dit que la gent gran no està acostumada a demanar, està acostumada a donar. Bé, totes aquestes circumstàncies provoquen una indefensió en moltes persones grans respecte a la família. Com poden gestionar aquests conflictes aquestes persones grans amb la família quan passa tot això? Pues una, la mediació, jo crec que suposo que tots vosaltres sabeu el que és la mediació, seria una, no dic una solució, però és una vareta màgica la mediació, però seria una eina molt important de cara a que es poguessin comunicar i posar sobre la taula els conflictes de les persones grans. I això entenc que s'hauria de lluitar per promoure el coneixement, almenys el coneixement de la mediació en l'àmbit de les persones grans. Penseu que a part de la possible mala fe que pugui haver en molts casos, també hi ha un problema dels cuidadors informals, sobretot dones, etc. Els cuidadors informals cada vegada són més vells, cada vegada cuiden durant més temps, cada vegada, i això comporta que es comenci a veure aquella persona, a la persona gran, com un destorb, sobretot a les persones grans, com un destorb.
Jo crec realment que la mediació seria molt important potenciar-la en aquest àmbit. Res més. Gràcies. Gràcies. Una reflexió final que és molt fàcil de fer. Quan la Montse Martínez fa uns mesos em va portar una llista d'unes 16 o 18 temes per a aquests espais d'actualitat, van haver de fer la tria, que posem, que no posem, perquè tot ni cap. I me n'alegro moltíssim que finalment vam decidir de començar precisament per això, per dret i gent gran. Me n'alegro molt, perquè estem tocant problemàtiques molt importants que no es toquen ni aquí tampoc, tant com s'havien de tocar, i jo a ells, si no es toquen i no es posen sobre la taula, d'alguna manera no trobarem solucions. Per tant, gràcies a la Montse per posar aquest tema, a ella i al seu equip. Gràcies, com és obvi, a la FETAC, al seu president, a la gent que hi participa, al Jordi Muñoz, al Mario, a tots vostès. I jo voldria acabar amb una reflexió que segurament no és molt correcta que ho faci des d'aquesta taula, que soc perquè soc un alt càrrec de l'administració de la Generalitat i, a més, militant d'un partit, però, abans de tot això, soc ciutadà i, per tant, parlo ara com a ciutadà. I és, quan abans el senyor Mari Cugat es deia que la gent gran són prop d'un milió i hem d'afegir aquest milió molta gent, i ho hem vist, que està sensibilitzada per la problemàtica de la gent gran, en aquesta societat nostra, en què en bona mida, no tothom, però en bona mida, es desvincula des de més, i per tant fent una societat una mica egocèntrica i egoista, en què els problemes dels altres no ens importen, i tot es mira des d'un punt de vista de l'aportació de valor, i valor normalment econòmic, o de desvalor econòmic, tota la gent, tots els col·lectius, però també la gent gran, té un gran poder. Perquè si parlem de capacitat de votar, estem parlant del 25%. I això sí que té un gran valor. I si ho dic com a polític, que exerceix el servei públic, no en la política, diguem-ne, més clàssica, però té un gran valor. Sabem que hi ha països, Israel és un cas, on s'ha creat un partit polític, diguem-ne, de la gent gran, com un element de força. I des d'aquesta perspectiva, jo no diria a la gent gran, de la qual ja pràcticament formo part, no soc jubilat, però per edat sí que ja hauria de ser, no demanaria caure en el mateix egoisme que critico. I per tant, no ser capaç també de comprometre'ns amb els altres, amb altres causes que són dignes de defensa, dels aturats, dels pobres, siguin de la condició que siguin, dels minusvàlids, dels joves sense horitzó, de tanta i tanta gent, hem de ser solidaris. Però al mateix temps hem de recuperar també un punt, només un punt, d'egoisme i fer servir allò que tenim col·lectivament molt important, que és la nostra capacitat de votar. I negar-nos a ser d'un club. Jo és que soc del Barça de tota la vida. Jo és que soc de l'Espanyol de tota la vida. Aquí hem de ser del club que defensi els nostres interessos. Moltes gràcies.